Les festes de la Mercè que aquests dies se celebren a Barcelona han estat l'espai escollit per presentar a tothom l'Ona, la primera cantant virtual catalana. Interpreta tots els estils musicals que existeixen i encara teniu temps d'anar-ho a comprovar en persona. Ara bé, si no podeu anar-hi, no patiu, nosaltres us ensenyem. Som en un concert. A l'escenari, una ballarina i prou. Però la veu no deixa de sonar. No sé quin hora és, però és fosfostona. Qui canta és l'Ona, aquesta noia de pantalons verds i samarreta de colors que veieu a la pantalla. L'Ona va fer el seu primer concert divendres passat per les festes de la Mercè de Barcelona. Tot i estrenar-se davant del públic, no es va posar nerviosa i mai es queda fònica. Això passa perquè és una cantant virtual, és a dir, que l'han creada per ordinador. Gràcies a un programa, l'Ona pot cantar qualsevol cançó. Només cal que li diguin quina lletra ha d'interpretar i amb quina melodia. Justament això és el que està fent aquests dies al Parc de la Ciutadella. Cada nit de la Festa Major, fins demà, ofereix un concert de 2 hores amb cançons conegudes i les lletres que el públic li escriu. A través dels seus perfils a les xarxes socials, tothom que vulgui pot fer arribar el seu tros de cançó. Els organitzadors del concert han proposat 4 temes. L'estiu, la ciutat, el futur i la festa. Entre totes les propostes que està rebent, les millors són les que canta el concert. A dalt de l'escenari, l'Ona està acompanyada pel Bruno i la Carla, 2 artistes virtuals que canten en castellà, però també de nens com vosaltres, i és que a banda de cantar, també balla. I ho fa al ritme de la persona que puja a l'escenari, ja que és capaç d'imitar els moviments del cos humà. L'Ona és la primera cantant virtual catalana. Els seus creadors s'han inspirat en la Hatsune Miku, una cantant virtual japonesa que és tot un fenomen al seu país. La Hatsune agrada tant que ha arribat a omplir estadis sencers per als seus concerts. Llàstima que cap de les dues pugui firmar autògrafs. No trobeu?